El nostre lema és centrats en tu, perquè nosaltres estem centrats en els ciutadans de Lleida i, a més, el segon lema que tenim és pot confiar. Pots confiar, perquè els ciutadans de Lleida poden confiar en el Partit Popular, perquè nosaltres podem treure els ciutadans de Lleida de la crisi, perquè ja ho vam fer una vegada, tenim un aval. Nosaltres, a l'època de Felipe González, que hi havia un atur aproximat com ara del 21%, van ficar les condicions necessàries per crear aquests 5 milions de llocs de treball que ara no es tornen a fer falta. Hem anat per tots els barris de la ciutat i hem estat agafant propostes dels diferents ciutadans. Nosaltres ara, amb aquesta oficina mòbil que tenim aquí al costat, continuarem pels barris de Lleida agafant idees, perquè nosaltres el que creiem és que els regidors han d'estar al carrer.